Les alteracions a la microbiota porten a una situació de desequilibri coneguda com a disbiosi. Davant d'això, com es pot restaurar la normalitat? Doncs una opció és afegir microbiota sana d'alguna donant a través del trasplantament fecal. El trasplantament de microbiota fecal és la introducció de microbiota obtinguda de les femtes d'un donant sa al tracte gastrointestinal del pacient. Tot i que el nom soni molt escatològic, les femtes no s'introdueixen directament, sinó que es processen. El trasplantament de matèria fecal s'utilitza per tractar malalties gastrointestinals causades per microorganismes patògens. I de moment només s'utilitza per tractar recidives de la diarrea per Clostridium difficile. Els efectes secundaris del procediment de moment semblen ser escassos i la clau està en seleccionar un donant adequat, que no tingui malalties transmissibles ni altres afectacions. Més o menys, l'estudi que es fa al donant és semblant al que es fa per un trasplantament d'òrgans. Si és que qui no ho aprofita tot és perquè no vol.